Hola, amics! Soc Pepo. Fa un any que em vas graduar a l'Acadèmia de Superherois de Jotam. I en aquests últims mesos he hagut de posar en pràctica, en el món real, tot el que vaig aprendre. També he seguit entrenant de valent, és clar, perquè recordeu que allò difícil per a un autèntic superheroi no és aconseguir les seues capes, sinó mantindre-les després. No et pots despistar ni un moment. Que ràpid passa el temps. Recorde quan ma mare em va dir... Pepo, t'he d'explicar una cosa important. Tu, com qualsevol altre xiquet o xiqueta, tens superpoders que pots utilitzar per ajudar els altres. Has d'aprendre a ser un autèntic superheroi. Per això te'l matriculat a l'Acadèmia de Superherois de Jotam. L'Acadèmia de Superherois de Jotam! I jo que creia que m'anava a bonegar per no haver arreplegat la meva habitació. Però jo puc ser un superheroi? Creia que els superherois només existien en la ficció. No, Pepo. El món real també és ple d'autèntics superherois i superheroïnes. Tots i totes podem arribar a ser-ho, però necessites entrenar ben fort. Per això has de començar les classes a l'acadèmia. Anar a l'escola als matins i a l'acadèmia a la vesprada era molt cansat. Doble de classes, doble de deures i... el doble d'exàmens. Però valia la pena. Us explicaré com van ser aquells primers dies i, el millor, com vaig aconseguir la meva primera capa. A l'acadèmia, els profes són molt durs, encara que ens ho passem bé. Tenim unes assignatures molt diferents de les de l'escola. A mi em va molt bé la de mètodes per tractar les persones amb afecte i la d'aprendre a jugar a qui ho necessita. En canvi, la de control de la teua pròpia força sempre la prove pels pèls. Però les classes més divertides són les de pràctiques. Tenim uns decorats enormes que són com una ciutat, amb robots que representen a la gent. Amb aquests robots practiquem com ens hem de portar en situacions de perill i el que hem de fer o no fer. L'altre dia vam tindre una prova important. Com ajudar els gats que s'empugen als arbres i es queden atrapats. Jo, la veritat, és que no sóc gens bo pujant-hi. Ho vaig intentar un parell de vegades, però... després de dues trompades, vaig decidir que havia de buscar una altra solució. I llavors, vaig recordar el que havia après a l'assignatura El poder de la imaginació. Ens havien ensenyat a utilitzar la nostra imaginació quan haguem de resoldre un problema. Vaig pensar, vaig mirar al meu voltant i... pam! Vaig veure un muntó de caixes a la porta del magatzem de robots. Ja ho tinc! Vaig fer una torre amb totes les caixes per formar una espècie d'escala. Vaig mirar des de baix la meva obra final i em vaig sentir orgullós. Però... ara venia la part més difícil, pujar-hi. A mi, des de ben menut m'havien fet por les altures. Però aquest gat em necessitava. Encara que una miqueta insegur, vaig arribar fins a dalt. Em vaig estirar tot el que vaig poder. Vaig agafar el gatet amb les meues mans i vaig cridar: "Aconseguit!" Aleshores va succeir la catàstrofe. Les caixes es van començar a moure. Vaig perdre l'equilibri i... en 3 segons, era a terra baix una muntanya de caixes, però... això sí, missió complida. El gat era fora de perill. L'havia agafat amb totes les meues forces. Em vaig alçar molt nerviós i el vaig deixar en un lloc segur mentre recollia les caixes. Bé, segur, segur del tot, va resultar que no. El vaig deixar a la caseta del gos. Sort que només són robots, que si no... jo, sempre em passa el mateix. M'emociona com tant els entrenaments i m'oblide del que estava explicant. Ah, sí! Com vaig aconseguir la meva primera capa? Aquell dia estava molt preocupat perquè havia de fer la prova de responsabilitat en situacions extremes. Ja m'imaginava defensant la Terra d'algun meteorit gegant o lluitant contra una invasió de tèrmits gegants. Vaig estar tot el matí a l'escola molt nerviós. Així que van ser les 4, vaig eixir corrents cap als lavabos per a posar-me el meu vestit de superheroi. I quan estava a punt d'arribar-hi, pam! Vaig veure Anna asseguda en un banc molt trista. Anna és una companya de classe. Al principi, com que tenia tanta pressa, vaig passar de llarg. Però després vaig pensar que no podia deixar-la sola. Així que em vaig girar per a preguntar-li què li passava. Què passa, Anna? Per què estàs tan trista? Ah, hola, Pepo.
no em passa res. No estic trista. En l'assignatura Saber detectar qui necessita ajuda, havíem après a desxifrar el que senten els altres per a poder ajudar-los. I jo havia tret excel·lent en els dos exàmens que havíem fet. Anna no m'enganyava. Alguna cosa li estava passant. Anna, i si no estàs trista, per què tens aquesta cara aleshores? D'acord, Pepo, t'ho explicaré. Estic molt preocupada per una cosa. No recordes el que ha dit la profe de mates? Demà tenim examen i hi ha un munt de coses que no entenc. Per què no ho has dit? Doncs perquè em fa vergonya. Ja saps que Leire i altres de la classe se'n riuen sempre que fas preguntes. És veritat. Anna tenia raó. Leire i el seu grup sempre se'n reien de tots els altres de classe. Algun dia, quan siga superheroi de veritat, me n'hauré d'ocupar. Però, i com has pogut fer els exercicis sense entendre'ls? Perquè els copie del meu company quan no em veu. Ja sé que això està molt malament, però només ho vaig fer perquè em feia vergonya que saberen que no hi entenc ni un borrall. Jo no copia les altres classes. De tota manera, amb l'examen es descobrirà tot i quan donen les notes se'n riuran de mi. Bé, potser jo et puc ajudar. Segur que pots? Com que sempre te'n vas tan esperitat. En aquell moment me'n vas recordar. La meua prova a l'acadèmia. No arribaré a temps. Bé, ara el més important és ajudar Anna. Després ja pensarem què fer. Vam pujar a la biblioteca i vaig seure amb ella a resoldre tots els dubtes que tenia. A més, vam fer un munt d'exercicis per estar segurs que ho havia entès tot. Una hora més tard ens vam acomiadar. Em vaig canviar de roba a tota velocitat i vaig eixir corrents cap a l'Acadèmia de Superherois. Pel camí vaig pensar mil excuses per convèncer la meua profe que em repetira la prova per haver arribat tard. I en girar pel passadís que duia cap a la classe, pam! Me la vaig trobar de cara. Vaig començar a parlar molt de pressa, explicant-li que, venint cap ací, vaig veure com uns malvats intentaven assaltar un banc i vaig haver d'aturar-me per detindre'ls, quan de sobte em va dir... Enhorabona, Pepo. Has superat la teua prova. Què? Superada? Però si ni tan sols he arribat a temps per fer-la. El que havies de demostrar ho has fet abans d'arribar ací, Pepo. Sé que has ajudat la teua companya Anna i aquesta és la millor prova que ets un autèntic superheroi. Ja veieu, futurs i futures superherois i heroïnes. Així és com vaig aconseguir la meua primera capa a l'acadèmia. Després van vindre els entrenaments, les classes, les proves i la resta de capes de colors, però cap de tan especial com aquesta, perquè aquest primer any vaig aprendre que per ser un autèntic superheroi no cal tindre superpoders. Només cal voler ajudar els altres. I el més important... Tots i totes, podem fer-ho!